A mi m'ha parlat de la Bienal de Tarragona dient que és una Bienal molt pensada pel present. En el fons, amb la Bienal de Tarragona s'està facilitant que els artistes puguin tirar endavant la seva carrera artística. Per altra banda, també és una exposició molt pensada per dialogar amb la col·lecció del museu. Per tant, quan arribem a la Bienal de Tarragona, el que ens trobem és una exposició que té lloc a les sales temporals del museu, però que també hi ha un seguit d'obres, algunes de les obres, que tenen lloc a les sales on es guarda la col·lecció de la Diputació de Tarragona, de tal manera que el diàleg present-passat està allà activat. És a dir, no està en un exercici de patrimonialització del futur, sinó un diàleg amb la patrimonialització del passat. Aquest conjunt de projectes artístics que s'hi presenten, en realitat, presenten diferents maneres de dialogar amb les friccions de la contemporaneïtat. És a dir, si per una banda hi ha un diàleg amb el museu, també hi ha un diàleg amb els temps actuals en termes de debats que hi puguin haver a l'entorn de la política, a l'entorn dels poders, a l'entorn de l'economia, a l'entorn de la gestió del cos, a l'entorn de la gestió del temps, diguem que trobem la perspectiva de diferents artistes contemporanis. Per tant, també és un lloc d'aprenentatge o de reflexió a l'entorn de la contemporaneïtat. Agrupar amb una definició la gran varietat de sensibilitats artístiques contemporànies no es pot, evidentment, però evidentment podríem localitzar algunes tendències o alguns trets que comparteixen. M'atreviria a dir que els artistes de la Bienal comparteixen una sensibilitat cap al que podem anomenar una artesania expandida, o un sentit expandit de l'artesania. Què vull dir amb això? Un retorn a processos manuals, a processos que tenen a veure amb el fer, amb fins i tot l'atzar o lo fortuït que succeeix només en el procés, més enllà de qualsevol planificació. Són artistes fins i tot que adopten de nou tècniques que havien estat rebutjades pel, diguem, el món high-tech o fins i tot les fine arts, les grans arts, com pot ser el textil, com pot ser actualment la imatge analògica, fins i tot treballen en mitjans que han quedat obsolets intencionadament. I crec que tot això, aquest retorn a lo analògic, podríem dir, o aquesta artesania expandida, ens parla d'una nova sensibilitat que precisament en el cos, en lo íntim, no hi troba tant un refugi als grans relats, que ja ningú se'ls creu, evidentment, sinó una nova manera de fer política. És a dir, trobem artistes que ens parlen del cos, ens parlen de la intimitat, però com a principi polític, com el lloc on comença la política, per dir-ho així, no? O lo públic, fins i tot, o lo global. I d'aquí podria tornar aquesta qüestió de la Bienal, una Bienal pensada més pel seu present que no pas per grans perspectives de futur, ha de servir per aquests artistes, ha de servir pel moment social present, ha de suposar una actualització pel mateix museu i repensar el museu en clau de present, i això és el que intentem presentar en aquesta edició de la Bienal.